Hola, què tal? Molt bona nit. L'atur continua baixant a Terrassa i a la comarca. El febrer va fer-ho un 0,7% i si ho comparem amb fa un any, la baixada és d'un 7,4%, arribant a nivells del 2011. Tot i que aquesta reducció a la ciutat continua havent més de 21.000 persones sense feina, un 18,7% de la població activa. De seguida us desenvolupem aquestes dades. Abans, el sumari. La nova regidora de Salut treballarà perquè el servei d'hemodinàmica de Mútua obri les 24 hores tots els dies. El de Terrassa és l'únic centre de referència del protocol Codi Infart a Catalunya que no ho fa. Representants de la Generalitat i l'Ajuntament han visitat dues obres de rehabilitació als barris de Montserrat i Vilardell. Es vol donar a conèixer les línies d'ajut per resoldre els problemes d'accessibilitat als habitatges. L'Ajuntament portarà a terme accions de millora a prop de 70 espais de jocs infantils a tota la ciutat. Els treballs s'enmarquen dins el programa Terrassa Barris en Marxa. Aquest divendres comença la Copa de la Reina d'Hoquei Patins a Lloret. L'esfèric, que es veurà les cares amb el Gijón en quarts de final, no va tenir un bon test dissabte, ja que va perdre en Lliga amb les asturianes per un contundent 0-4. La falta d'encert en atac va condemnar el conjunt de Jordi Calafí. El Club Natació Terrassa s'emporta el derbi davant del Sant Pere gràcies al gran últim quart dels de Jordi Associats. L'esfèric, en canvi, dona un pas enrere en les opcions de salvar la categoria en perdre a la pista del Badalonès. L'atur continua baixant a Terrassa i se situa a nivells de setembre del 2011. A febrer, el 28 de febrer, hi havia a la ciutat 21.148 persones sense feina. Són 147 persones menys que les que hi havia a finals de gener. A la comarca i a Catalunya l'atur també s'ha reduït. La patronal SACOT valora positivament les dades, però continua demanant reformes estructurals que afavoreixin les empreses i el crèdit. L'atur a Terrassa continua baixant i ja se situa a nivells del setembre de 2011. A 28 de febrer hi havia a la ciutat 21.148 persones sense feina. Són 147 persones menys que les que hi havia a finals de gener, amb un descens mensual del 0,7%. Si ho comparem amb fa un any, la baixada és de 1.700 persones, un 7,4%. Avui la taxa d'atur a Terrassa és del 18,7%. Pel que fa a la comarca, l'atur també ha baixat i ara se situa en el 15,9%. A 28 de febrer hi havia a la comarca 74.890 aturats, un 0,5% menys que el gener. En els darrers 12 mesos, el col·lectiu de persones sense feina ha baixat en 7.033, un 8,6%. Al conjunt de Catalunya, l'atur ha baixat en 1.645 persones i avui el nombre d'aturats no arriba als 97.000. La patronal SECOT valora positivament aquestes dades que, diuen, mostren una lleugera tendència a la millora. Malgrat tot, la SECOT continua insistint en la necessitat de disminuir la pressió fiscal que suporten les empreses, abaixar les cotitzacions a la Seguretat Social, reduir les traves burocràtiques, afavorir el crèdit, incentivar la inversió i fomentar l'activitat productiva i la iniciativa privada. L'Ajuntament veu bé l'ampliació de l'horari del servei de la unitat d'hemodinàmica de Mútua durant els caps de setmana, però el considera insuficient. La regidora de Salut, Núria Riera, ha assegurat que continuaran lluitant perquè el servei es pugui oferir tots els dies durant 24 hores. L'Ajuntament valora l'ampliació de l'horari de servei de la unitat d'hemodinàmica de l'Hospital Universitari Mútua Terrassa, però ho considera insuficient. A partir de l'1 de maig, segons va informar el conseller de Salut, Boi Ruiz, el servei estarà operatiu tots els dies de la setmana de 8 del matí a 8 del vespre. Ara només funciona de dilluns a divendres en aquest horari. La regidora de Salut, Núria Riera, afirma que seguiran treballant fins a aconseguir que aquest servei estigui operatiu les 24 hores tots els dies. Des de l'Ajuntament ho valorem de forma positiva, però tenint en compte que Mútua Terrassa és l'únic centre de referència en temes de protocol del Codi Infart que no obre les 24 hores del dia, hem de seguir treballant conjuntament amb el CatSalut per aconseguir aquest servei 24 hores. I de moment aquesta ampliació no és suficient,
perquè no és suficient, però ho valorem positivament i com un gran pas i seguirem treballant. Mútua és l'únic dels 10 centres de referència del protocol Codi Infart a Catalunya que no obre les 24 hores del dia després de les recents ampliacions horàries a Tarragona, Girona i Lleida. Així, Mútua passarà a tenir un servei de 12 hores durant tot l'any, com ja tenien tots els centres abans de l'ampliació del 2009. Això permetrà donar més resposta a pacients de la Catalunya Central que fora de l'horari de disponibilitat de Terrassa havien de baixar a Barcelona. I continuem parlant de salut perquè el consistori ha instal·lat 15 nous desfibriladors a la ciutat. Amb aquests ja són 42 els que hi ha repartits per Terrassa, convertint la ciutat a l'avantguàrdia de les poblacions cardioprotegides. Aquest és un dels 15 nous desfibriladors externs automàtics que s'han instal·lat en diferents equipaments i serveis de la ciutat a mitjans de febrer. Concretament, aquest està al complex Els Telers, però també n'hi ha a tots els centres cívics, tres casals, Montserrat, Torressana i Vilardell, Can Parellada i Can Boada, dos poliesportius, la Maurina i Sant Llorenç, el tanatori i en dos vehicles de la policia municipal. Els nous aparells signifiquen un pas més en el projecte Terrassa Ciutat Cardioprotegida i s'afegeixen als 27 que ja hi havia des de l'any passat. En total sumen 42. Amb el desplegament dels nous DEAS, Terrassa se situa a l'avantguarda de les ciutats cardioprotegides, anant més enllà del que marca la normativa, ja que s'han instal·lat aparells en edificis on no és obligatori disposar-ne. El consistori, però, ha considerat que per la seva ubicació o afluència de públic eren espais adequats per dotar-los amb un desfibrilador. Anem més enllà del que marca la normativa, ja que no només ho posem en els edificis obligatoris, sinó que també en llocs com aquest, on per ubicació o per al tipus d'usuari, creiem des de l'Ajuntament que és molt important la seva implantació. Per treure'n el màxim profit, s'està desenvolupant un programa de formació adreçat a persones que hagin d'utilitzar-los. 350 treballadors i treballadores municipals ja s'han format en reanimació cardiopulmonar i utilització del DEA. S'està dissenyant un programa de formació específic d'àmbit comunitari per millorar la capacitació de la ciutadania en general en l'ús d'aquests aparells. La implementació, però, no ha finalitzat. En els propers mesos, més edificis i més vehicles de la policia municipal en disposaran. La rehabilitació integral del dipòsit de Can Boada permetrà allargar la seva vida 50 anys més. Aquest dipòsit, que conté 10 milions de litres d'aigua i té un gran valor patrimonial, ha estat reformat tant interior com exteriorment. Avui l'alcalde, Jordi Ballar, acompanyat del president de Mina, Maria Galí, ha pogut veure de primera mà el resultat. 4 anys de treball han calgut per concloure la rehabilitació integral del dipòsit d'aigua de Can Boada. La reforma que ha dut a terme Mina d'Aigües de Terrassa era necessària i imprescindible, vistos els problemes estructurals d'un edifici que l'any que ve complirà 70 anys. Aquest dimarts el president de Mina, Maria Galí, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, han inaugurat la rehabilitació. Des de fora ja han pogut apreciar el repintat de la cúpula i nous elements de reforç, com un anell de formigó que envolta el dipòsit. El canvi més significatiu és la torreta central per on s'accedeix a l'interior. Ha passat de ser quadrada a ser circular, tal com ja preveia el projecte dels anys 40. A l'interior, l'antiga escala de cargol ha quedat substituïda per una més funcional. L'actuació més important ha estat els dos vasos que contenen els 10 milions de litres d'aigua, on s'ha assegurat la seva estanqueïtat. El dipòsit gran de Can Boada es va construir el 1946 i va significar l'arribada directa de l'aigua del Llobregat a Terrassa. La seva planta circular està coronada per una volta tòrica, el que li confereix una especial rellevància arquitectònica. Estem parlant de patrimoni, no? Estem parlant d'història viva de la ciutat i per tant és una inversió molt, molt important per preservar-lo i sobretot, doncs, com comentava, és una infraestructura molt útil, molt convenient per fer arribar l'aigua als ciutadans i les ciutadanes. Per tant, estem preservant patrimoni, però alhora també estem, doncs, millorant les inversions per tal, doncs, de que l'aigua arribi amb més qualitat a tots els terrassencs. A finals de la dècada passada es va decidir rehabilitar el dipòsit després de descartar traslladar-hi les oficines de Mina. Amb la capacitat d'aquest dipòsit i d'altres de més petits, hi ha aigua suficient per abastir una ciutat com Terrassa. El consum de la ciutat de Terrassa està molt estabilitzat.
la població també està molt estabilitzada en aquests moments. Sí que teníem unes certes previsions en el POM, si van encabir 7 o 8 punts per fer reserva de sòl en aquest sentit. Allà del mateix tenim dos dipòsits, allà encara n'hi caben dos més, Can Colomen, diem, són alguns d'aquests auxiliars que dèiem, etc. La rehabilitació integral permet allargar la vida del dipòsit de Can Boada 50 anys més. Continuem parlant de rehabilitacions i és que avui el secretari d'Habitatge i Millora Urbana de la Generalitat ha visitat Terrassa per veure dues obres de millora que el govern català ha fet a dos barris, a Montserrat i a Vilardell. El secretari d'Habitatge i Millora Urbana de la Generalitat ha visitat aquest dimarts dues obres de rehabilitació i millora fetes a Terrassa per l'administració catalana i a les que ha destinat 1,7 milions d'euros. En concret, es tracta d'un nou ascensor instal·lat al bloc 35 del barri de Montserrat i de l'arranjament d'un aparcament soterrani a Vilardell. En el primer cas, les obres han durat un any i han permès dotar l'edifici d'un elevador que en facilita l'accessibilitat. El cost per veí havia de ser de 4.700 euros, però una modificació del projecte inicial, sol·licitada per la comunitat, l'ha elevat fins als 6.000. La Generalitat ha finançat el 60% del pressupost original i l'Ajuntament de Terrassa el 10%. L'administració catalana també s'ha fet càrrec del cost en els casos de veïns amb rendes inferiors als 19.000 euros, fins que l'habitatge canviï de propietari, per venda o herència. Volem visitar aquestes actuacions, especialment d'instal·lació d'ascensors, per difondre, doncs, especialment que entre els anys 50 i 70 a Catalunya es van construir molts edificis sense aquesta instal·lació d'accessibilitat que avui en dia ens sembla tan normal i tan habitual i que doncs, moltes d'aquelles persones que van accedir en aquella època doncs, a aquests edificis s'han doncs, fet gran i allò que semblava tan senzill en aquell moment doncs, ara doncs, és una gran complicació. No? Els responsables confien en l'efecte dominó d'aquestes iniciatives i que cada cop més comunitats de veïns coneguin que poden accedir a aquestes línies d'ajut per resoldre els problemes d'accessibilitat als seus habitatges. A Terrassa, la Generalitat ha subvencionat la instal·lació de 21 ascensors. En dues setmanes, uns altres 4 entraran en funcionament al barri de Sant Llorenç. L'Ajuntament de Terrassa ha col·laborat en la gestió del projecte i les relacions amb els veïns. La realitat és que nosaltres tenim barris envellits, barris que en el seu dia es van construir sense aquestes mesures d'accessibilitat i creiem que hem d'apostar perquè això té una repercussió molt directa sobre la dignitat de la vida de les persones que hi viuen. Part de l'espai públic també els edificis s'han de mantenir i ha de ser amb ajudes de les administracions, sinó amb la crisi que està patint la ciutadania és molt difícil que ells sols, que són els propietaris, puguin fer aquestes obres. I són necessàries, imprescindibles per la cohesió de barri, per la dignitat i per la convivència de les pròpies escales, així com de tota la planificació de la ciutat. Pel que fa al segon cas, es tracta d'una actuació llargament reivindicada pel consistori terrassenc a Vilardell, la rehabilitació d'un aparcament soterrani per adaptar-lo i poder fer dues plantes, amb 177 places. La Generalitat n'assumeix la totalitat del cost, gairebé 1 milió d'euros. Les feines que s'estan fent i que està previst que acabin a l'estiu serviran per arranjar 6.300 metres quadrats de superfície. L'Ajuntament millorarà prop de 70 espais de jocs infantils a tots els barris de la ciutat. A una vintena d'espais s'incorporaran jocs nous o se substituiran els existents per altres de nous. A la resta també s'instal·laran tanques per garantir que compleixen la normativa en seguretat i es millorarà la informació. L'Ajuntament de Terrassa portarà a terme en els propers mesos un total de 66 actuacions als espais infantils de tota la ciutat. Els treballs van començar el passat mes de febrer a la plaça del Roc Blanc. Les actuacions estan emmarcades en el programa Terrassa Barris en Marxa i es divideixen en tres tipus. A una vintena d'espais s'incorporaran jocs infantils nous o se substituiran els existents per altres de nous. També s'instal·laran tanques i es col·locaran cartells informatius. A 10 espais més s'adequaran les tanques per garantir que compleixen la normativa i es millorarà la informació. Finalment, a una trentena d'espais es col·locaran cartells informatius. La primera fase d'aquesta actuació suposa la retirada dels jocs i l'adequació de l'espai amb sauló per garantir la seguretat fins a la finalització de les feines. La instal·lació dels nous jocs es farà de manera esglaonada en funció de la disponibilitat del material. Les obres han estat encarregades a l'empresa Galitec Desarrollos Tecnológicos per un import de 205.700 euros. A banda d'aquest conjunt d'actuacions, l'Ajuntament ha finalitzat dues intervencions més en jocs infantils de la ciutat.
Així s'han instal·lat nous jocs infantils accessibles per a infants amb discapacitat motriu, sensorial o mental a la plaça de Can Anglada. També han finalitzat les tasques d'adequació de jocs infantils a la plaça de Federico García Lorca, al barri de les Arenes, la Grípia, Can Muller. Marxem ara a Cerdanyola i és que l'empresa Epson, fabricant d'impressores i escàners, està de celebració. A motiu del 25è aniversari de la instal·lació de l'empresa japonesa a Catalunya, Artur Mas ha visitat avui les seves instal·lacions. El president de la Generalitat ha aprofitat per inaugurar una sala de 400 metres quadrats amb els últims productes de la companyia. El 1989, l'empresa Epson, desenvolupadora i fabricant d'impressores, escàners, projectors i consumibles, s'instal·lava a Cerdanyola del Vallès. Ara la companyia japonesa celebra els 25 anys de presència a Catalunya i ho ha fet per partida doble. D'entrada, amb la visita del president de la Generalitat, Artur Mas, acompanyat del conseller d'Economia i Ocupació, Felip Puig. De l'altra, amb la inauguració de l'Epson Experience, un espai de 400 metres quadrats d'exposició dels últims productes i tecnologies desenvolupades per la firma nipona. Entre elles, les Smart Glasses amb realitat augmentada o la impressora 3D que llançarà al mercat abans de 4 anys només per a clients industrials. Tant els responsables d'Epson com el president Artur Mas han destacat l'estreta relació estratègica entre Catalunya i el Japó gràcies a l'esforç del govern català des dels anys 80. 8 de cada 10 empreses japoneses establertes a l'estat espanyol estan al nostre país. Vemos grandes oportunidades en el mercado para nuestra tecnología. Actualmente, las posibilidades son infinitas, pero no olvidemos que el futuro es prometedor. Hoy estamos rodeados de oportunidades, mañana aún habrá más. No las vamos a desaprovechar. Los convido a seguir confiando en Epson, a las compañías de equipo de Cerdanyola, de Ben Segur, trabajarán por obtener la seva máxima satisfacción. Amb nombre de persones empleades en activitats de recerca i desenvolupament, Catalunya ocuparia la 8a posició de tota la Unió Europea, per sobre de països com Itàlia, com el Regne Unit i al mateix nivell que Holanda. Això fa només 15 anys enrere era absolutament impensable. I en 15 anys s'ha desenvolupat una tasca en aquest país gràcies a la col·laboració de molta gent i gràcies a la col·laboració pública i privada que ens ha situat en un nivell equiparable ja en aquest moment en el que poden destacar economies com les que us he dit. Tots sabem que la conjuntura actual és complicada a nivell global, però també ho és a nivell local. Per això, que una empresa de les característiques d'Epson no només es mantingui, sinó que posi en marxa noves iniciatives com la de Epson Experience, és una excel·lent notícia, no només per a la nostra ciutat, sinó també, com he dit, per a la comarca i per a Catalunya. És ben conegut que els japonesos són gran amants de les tradicions. I, esclar, en una festa d'aniversari com aquesta no podia faltar la cerimònia del Kagami Biraki, reservada per les grans ocasions. Es tracta de trencar amb unes masses la tapa d'un barril de sake, la beguda alcohòlica del Japó per excel·lència, per demanar salut i felicitat pels assistents i, esclar, un futur encara més brillant per Epson. Diverses entitats no lucratives, com ara les culturals, les esportives, les AMPAs o les associacions de veïns, entre d'altres, no tindran finalment l'obligació de declarar l'impost de societats. El govern central ha canviat d'opinió i ha marcat uns límits mínims que exclou aquelles entitats que no superin els 50.000 euros dels ingressos anuals. La majoria d'entitats sense ànim de lucre respiren tranquil·les en saber que ja no hauran de declarar l'impost de societats. La nova llei d'aquest tribut, aprovada el novembre pel govern espanyol, obligava totes les entitats sense ànim de lucre a presentar una declaració de l'impost, al sortir o no a pagar, i a portar la comptabilitat seguint el Pla General de Comptabilitat de Fundacions i Associacions. Entitats culturals i esportives, AMPAs, associacions de veïns, comunitats de propietaris, es veien obligades a una certa professionalització i moltes ja tenien contractats assessors externs per poder sortir-se'n tement per la seva viabilitat. Dissabte el panorama va donar un gir de 180 graus després que el govern espanyol fes en part marxa enrere, salvant el gruix d'entitats sense ànim de lucre. Ja no han de presentar l'impost a societats si els ingressos totals no superen els 50.000 euros i els ingressos de rendes no exemptes són inferiors als 2.000. No perjudica tant, perquè d'haver-se aplicat sense limitacions, el que hauria comportat, de fet, és que moltes entitats s'haguessin vist greument afectades.
en primer, o sigui, no sol per tenir que fer o sigui, la declaració de l'impost, sinó efectivament, per, inclús potser per tenir que pagar, gestionar també és un gasto. Vull dir que, clar, en aquesta limitació, però realment hi ha moltes menys entitats afectades. Les entitats excloses de declarar l'impost de societats tampoc no hauran de portar els comptes amb el Pla General de Comptabilitat de Fundacions i Associacions i podran seguir-ho fent com fins ara, amb el llibre de caixa que haurà de ser aprovat anualment per l'Assemblea. L'exclusió de l'obligació de tributar per l'impost de societats té caràcter retroactiu des de l'1 de gener del 2015. A continuació, tota la informació relacionada amb l'esport a la ciutat. Com cada dimarts, Joan Gutiérrez ens parla de bàsquet, però també d'hoquei, patins, waterpolo i futbol. Bona nit. Després de tres victòries consecutives, l'Esfèric va tornar a sumar una nova derrota a l'hoquei Lliga Femenina. Va ser a casa per 0-4 i contra el Gijón, equip amb qui es veurà les cares el proper divendres als quarts de final de la Copa de la Reina de Lloret. Toca, doncs, corregir errors si les agrenques volen arribar més lluny al torneig del CAO. L'Esfèric va trencar dissabte la dinàmica positiva de resultats a l'hoquei Lliga Femenina. Després de tres victòries consecutives, les agarenques van sumar la sisena derrota de la temporada en perdre per 0-4 amb el Gijón. El conjunt de Jordi Calafell va tenir un altre dia negat de cara a porteria. No va aprofitar dues clares ocasions per posar-se per davant. Una falta directa en la que Francisca Donoso no va poder superar Cristina Klein. I un penal d'Alba Romaguera que s'estavella el pal i que el posterior refús el salva la portera alemanya. El Gijón, en canvi, va saber tirar d'ofici gràcies a l'experiència de les seves jugadores, moltes d'elles internacionals. Dos gols en els últims tres minuts del primer temps, amb dianes de Vanessa Deribó primer i de Maria Díez en la següent jugada, van encarrilar el triomf asturià al descans. El Gijón va sentenciar el partit només iniciar-se el segon temps, amb una nova diana de Díez que va recollir un refús a la portera de l'Esfèric. Deribó va fer el 0-4 definitiu. Crec que hem estat molts minuts dintre del partit, hem fallat una falta directa i hem fallat un penal, o bueno, la portera, que ens podien haver donat vida en el moment del 0-0, i després dues errades puntuals ens han marcat, i crec que és el que hem d'aprendre. Per això la part positiva, doncs, és que tenim bona actitud, podem estar dintre el partit, a la que ens despistem, doncs, és un equip plegat d'internacionals que no perdona, i ja està. Amb un 0-2 és molt difícil aixecar això. Un mal resultat per a les de Calafell, atès que divendres es tornaran a veure les cares amb les asturianes als quarts de final de la Copa de la Reina que es disputa a Lloret. Miqui, fes-te la llei i refer-la. Tampoc li van anar bé les coses a l'equip masculí de l'Esfèric, que continua immers en la seva lluita per no baixar de categoria. El conjunt de Santi Llobet va perdre dissabte per 1-5 amb el novè classificat, el Club Patí Belllloc. En un partit marcat per la intensitat i les contínues interrupcions en el joc, els lleidatans van encarrilar el triomf en el primer temps. Un gol de Pau Arnau de penal i dos més d'Enric Arnau van situar el 0-3 al descans. L'Esfèric va retallar distàncies a la represa mitjançant Joan Morral, però Marc Venera i Pau Arnau van sentenciar amb dos gols més pel Belllloc. Els agarencs són últims amb només 8 punts i veuen com les opcions per salvar la categoria a la primera catalana s'esbaixen quan queden només 11 jornades pel final. Ahir parlàvem de la Copa del Rei de waterpolo i de l'eliminació del Club Natació Terrassa en semifinals. Tampoc va treure un bon resultat l'equip femení a la Lliga, tot i que li va posar les coses difícils al tercer classificat, al Mediterrani. Al final, les de Xavi Pérez van perdre per 8-6 en un darrer quart que va ser clau. El Club Natació Terrassa va perdre dissabte per 8-6 a la piscina del tercer classificat, el Mediterrani, a la 13a jornada de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. El conjunt de Xavi Pérez va quallar un bon partit, però no va poder contra un dels equips més potents de la competició. Tot i la derrota, les agarenques es mantenen en una còmoda sisena posició, amb 15 punts. Laura Vicente, la jugadora més determinant de les barcelonines, va anotar els dos primers gols del partit, tot i que Alba Sánchez va retallar distàncies al finalitzar el primer quart. El parcial en el segon quart també va ser de 2-1, amb gols de Carla Toa i Vicente per al conjunt del barri de Sants i de Gemma Gutés per les terrassenques. El gran treball del natació des de la parcel·la defensiva deixa el partit obert al descans, amb 4-2.
A la represa, l'equip de Pérez es va ficar de ple la lluita pel triomf, ja que es va col·locar dos cops a un gol amb les dianes de Raquel Roldán i Gutés, de penal, situant el 5-4 al final del tercer quart. Les opcions agarenques es van mantenir fins a mitjans de l'últim període, quan Cristina Cantero va fer el 6-5. Va ser llavors quan el Mediterrani va encadenar un parcial de 2-0 que va acabar sent definitiu. Hem seguit lluitant fins a l'últim moment en aquest partit, que per mi ha estat molt, molt igualat, i llàstima que no haguem pogut acostar-nos més i lluitar fins a l'últim segon, però puc sortir no satisfet, però sí content pel treball i l'entrega de totes les jugadores. El Club Natació Terrassa tindrà difícil poder puntuar a la propera jornada, ja que dissabte rep la visita del líder, el Sabadell. I en futbol és qüestió de setmanes que es confirmi el descens de categoria de la Unió de Futbol Base Java Guitarrassa a la Lliga Nacional Juvenil. Dissabte, el conjunt dirigit per Rafa Bermejo va sumar una nova derrota, la 14a de la temporada, després de perdre per 1-3 amb l'Atlètic Balears a Can Llofresa. Els agarencs van dominar el primer temps i van disposar de clares ocasions per marxar al descans amb un marcador molt favorable. De nou, la falta de punteria va ser un hàndicap pel Java, que tot i això va aconseguir posar-se per davant amb un gran gol d'Alvaro en el minut 39. Va ser a la represa quan el conjunt balear va capgirar la situació. Riad, Rodri i Juárez, aquest últim ja en temps afegit, van acabar donant el triomf als visitants, que amb aquests 3 punts s'allunyen de la zona perillosa de la classificació. El Java, últim amb només 14 punts, està a 9 de la salvació, posició que marca el Badalona quan només queden 6 jornades per acabar la Lliga. Dissabte, els agarencs visiten el Nàstic de Tarragona. Intens i emocionant derbi de bàsquet a la primera catalana masculina i que es va acabar decantant pel club en natació Terrassa Bricomar davant del Sant Pere Solmania. Per la seva banda, l'Esfèric va perdre amb el Badalonès i veuen com les opcions de mantenir la categoria són cada cop més difícils. El Club Natació Terrassa Bricomar s'ha col·locat provisionalment en quarta posició, ocupant llocs de promoció d'ascens després de guanyar diumenge al Sant Pere Solmania per 61-45 en el derbi agarenc de la primera catalana. Va ser un partit molt igualat entre dos equips que arribaven empatats a la classificació, marcat per la intensitat defensiva, amb un Sant Pere superior en el joc interior i un Natació molt més encertat en el tir exterior. Les aportacions dels pivots Feliu i Whetstone van permetre als de Xavi Camacho gaudir de mínimes avantatges durant els dos primers quarts, però el conjunt de Jordi Associats mai va deixar que el seu rival s'escapés en el marcador. El descans arribava amb empat a 25. A la represa, el Natació va començar fent a la punteria des de la línia de triples, amb Sant Andreu decisiu en el tram final i va frenar en sec l'aportació ofensiva del Sant Pere amb una excel·lent defensa. A més del triomf, els d'Associats tenen l'averaix guanyat al conjunt de Camacho, que és setè en la classificació. L'Esfèric, per la seva banda, va tenir molt a prop la cinquena victòria de la temporada, però va caure per 55-50 a la pista del Badalonès. Els d'Eduard Villar van fer un bon partit i van estar per davant durant molts minuts al llarg del primer temps, però un parcial de 20-4 a la represa els va condemnar. Els de la Sagrada Família són penúltims a 3 victòries de sortir dels llocs de descens directe. I en categoria femenina continua la dinàmica negativa de la Joventut Esportiva Terrassa a la fase de permanència de la Copa Catalunya. Diumenge, el conjunt de Jordi Segura va signar una nova derrota, aquest cop contra el grup Barna, que es va endur el triomf a la pròrroga. Va ser un partit equilibrat en el primer temps i boig en el segon. La JET va haver de girar 8 punts en l'últim quart per arribar amb opcions de victòria. I quan la remuntada ja era un fet, les agarenques no van saber sentenciar i el grup Barna va forçar la pròrroga a 7 centèsimes pel final, aprofitant un error defensiu. En el temps afegit, les barcelonines van estar més encertades en el tir, sobretot en el tir lliure, ja que la JET en va fallar 18 i va capturar 2 rebots ofensius que van ser clau. Al final, triomf per 51-52. A la primera catalana, cara i creu, en derrota de la JB a Sabadell contra el Sant Nicolau per 78-47 i victòria de natació a la pista del Premià per 47-55. Tampoc t'he portat avui molt bones notícies perquè fa a l'esport agarenc, Laura. Hem vist que en hoquei no ha funcionat, en bàsquet
Un va guanyar i l'altre va perdre, era un derbi. El Java també està... El Java tampoc va anar bé. La corda fluixa. El waterpolo tenia un partit complicat a la piscina del Mediterrani. Bé, esperem que sigui millor. Demà t'aporto alguna cosa més, va. Vinga. Gràcies, Joan. Adéu. Fins demà. El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, a la Rambla de Terrassa, ha digitalitzat més de 2.000 fotografies del seu fons. Poc a poc, les més de 100.000 imatges antigues que formen el fons del museu es van digitalitzant i posant a l'abast del públic en general. Les darreres arxivades són 64 fotos estereocòpiques donades per Josep Martí. Les imatges es poden consultar al web de la Generalitat. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha acabat de digitalitzar 64 fotografies en format estereoscòpic de finals del segle XIX i principis del XX. Les imatges pertanyen a l'American Stereoscopic Company, una empresa nord-americana que en aquells anys va posar en circulació prop de 1.200 imatges d'aquestes característiques amb escenes diverses d'arreu del món. La col·lecció va ser donada al museu per Josep Martí Deulofeu. La fotografia estereoscòpica consisteix en crear la il·lusió de profunditat o de tridimensionalitat presentant una imatge lleugerament diferent per a cada ull, com succeeix en la nostra forma habitual de percebre la realitat. En aquella època es venien paquets amb fotografies i el visor corresponent. Era una moda estesa entre la burgesia i les classes adinerades. Actualment, el Manactec compta amb 2.187 imatges digitalitzades i d'aquesta manera poden ser consultades per al públic en general. O sigui, contribueix a la conservació del patrimoni fotogràfic i, d'altra banda, també permet l'accés del públic en general a aquest fons fotogràfic. Totes aquestes fotografies antigues necessiten unes condicions de conservació i emmagatzematge molt concretes. Bé, en general, tot el que és col·leccions de fotografies, siguin plaques de vidre, negatius, fotografies en blanc i negre, en color, totes tenen una característica, és que són molt sensibles a la temperatura, als canvis de temperatura i humitat. Llavors, la nostra tasca des de la restauració és controlar el clima del magatzem. El fons de fotografia històrica del museu està integrat per més de 100.000 imatges. L'arxiu digital creix cada any a mesura que hi ha recursos disponibles. Doncs fins aquí l'informatiu nit d'aquest dimarts 3 de març. Teniu més notícies, com ja sabeu, al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials, Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció, us esperem demà. Que vagi bé.